Pel que fa a la primera visita postnatal en l'àmbit d'atenció primària, després de l'alta hospitalària del nounat, convé programar la primera visita en la unitat de pediatria del centre de salut que li correspon. Aquesta primera visita s'hauria de realitzar entre els dies 15 i el mes de vida per tal que el professional de pediatria, tant l'infermera com el pediatre, pugui valorar l'estat general de salut del nadó i perquè es pugui donar als pares tot el suport que necessitin. Aquesta visita és fonamental per a fer un examen i una valoració del recient nascut. El que fem és un interrogatori als pares i a partir d'una història clínica detallada, els antecedents familiars i una exploració física que es fa al moment, ens ajuden a detectar problemes de salut i a promoure sobretot la salut i aconsellar els nous pares. El que farem serà també valorar una mica l'evolució del nen durant les primeres setmanes de vida i averiguar una miqueta si s'ha produït alguna anomalia durant aquest temps. Primerament, el que farem serà registrar les dades dels pares, la nacionalitat que tenen. Sobretot, caldrà desenvolupar una història clínica bastant detallada, com ja hem dit, repassar els antecedents familiars dels pares i si té algun germà. I mirarem també l'estructura i la situació familiar i la unitat de recolzament social que té. Haurem de valorar també si hi ha un risc social i si es tracta d'una família monoparental, risc d'exclusió. Hauríem a poder preguntar l'ocupació per si es troben en dificultats econòmiques, a l'atur o famílies desfavorables. Haurem d'interessar-nos també pel consum de tòxics. És necessari saber si algun dels pares consumeix substàncies tòxiques. Hauríem d'averiguar el que poguéssim dels cuidadors. Si fumen, insistir en la importància de fer un lloc que no es trobi el nadó per evitar el contacte amb el recient nascut i sobretot donar consells als pares i als familiars. També el que fem és averiguar una mica com ha anat l'embaràs, si hi ha hagut una acceptació, si hi ha hagut un control i sobretot averiguar una mica si hi ha hagut alguna malaltia durant la gestació, si ha fet un ús d'alguna medicació i també si hi ha un consum de tòxic durant l'embaràs, o bé de tabac, d'alcohol o alguna droga com cànnabis. Ens interessarem per l'alimentació, el tipus d'alletament que fa, si és matern o de fórmula, o si també és mixta, que en algun moment les dones necessiten en algun moment introduir algun suplement. Ho reflexarem aquí. I les dades del moment del part, el lloc on va néixer, les setmanes de gestació també és molt important, i el tipus de part que va tindre, si és distòxic, eutòxic, si es va utilitzar fòrceps, kiwi. Sobretot és de gran interès anotar el pes, la talla i el perímetre cranial del moment del naixement, perquè això ens ajudarà després a veure el desenvolupament del nounat. I haurem de mirar el del cribatge neonatal i el cribatge d'hipocúsia. Sabeu que el resultat del cribatge acústic se dona al moment als pares, ho tenim al llibret, al carnet de vacunes que aporten els pares a la primera visita, i que el cribatge neonatal, la prova del taló, el resultat els arriba, tant si és positiu com si és negatiu, els arriba als progenitors per correu postal. Aquí també seria convenient, si podem, anotar el grup sanguini que té el nadó. Este és el programa del nen sa
que ens serveix a nosaltres per anotar les mesures que obtenim i tot el que trobem durant el desenvolupament psicomotor i durant l'exploració per aparells. Anem aquí introduint totes les dades. Vale? Pel que fa al desenvolupament físic, en aquesta visita, la infermera és l'encarregada de fer un pes, una talla i de mesurar el perímetre cranial. El que fem és, una vegada obtingudes les mesures, les introduïm a la part del desenvolupament de la somatometria per a que així poguessin obtindre les gràfiques de creixement. Les gràfiques de creixement constitueixen un indicador durant el desenvolupament molt important perquè ens ajuden a valorar el desenvolupament. No? Per això és bastant important anotar els pesos que durant les primeres setmanes la llevadora ha anat fent, perquè així ens indica la gràfica més o menys si va estable, en augment o hi ha un desnivell en la gràfica. No? S'ha d'interpretar de manera individual i sempre en referència a l'evolució del mateix nadó. No s'aconsella utilitzar tables elaborades d'altres països perquè el pes i la talla normal pot variar respecte a factors racials, alimentaris o ambientals. L'important és seguir el gràfic del desenvolupament i comparar l'evolució del nounat, no? Perquè si el pes i la talla de vegades se queden fora del marge de les gràfiques, no indica sempre que sigui patològic, no? Ho hauríem de valorar. Aquí teniu les gràfiques que habitualment s'utilitzen. En cas que es tracti d'un nadó a preterme, s'utilitzen les gràfiques de Fenton amb una edat corregida. Què necessitem per dur a terme la primera visita, no? Sobretot en el nadó que estigui totalment despullat, utilitzarem una bàscula de lactants, un tallímetre horitzontal. Aquí hem d'intentar que el nadó toque a tope a la part superior i estirar-lo demanem ajuda dels pares que aguanten el capet i el que fem nosaltres és tirar el màxim possible les extremitats inferiors per a que arribi al tope i pugui medir la mesura màxima. I necessitarem també una cinta mètrica de roba. La cinta és molt important que ha de circumdar les prominències frontal i occipital buscant el perímetre màxim del crani, no? I ajustar-los sempre al màxim per a que els cabells no ens produeixin errors a la mesura. El desenvolupament psicomotor s'efectua a partir d'un examen neurològic detallat. Normalment utilitzem la taula de psicomotor de llevant perquè el que intenta detectar són trastorns en les àrees de sociabilitat, llenguatge, manipulació i postural. Però en el cas de la primera visita, durant els primers 30 dies, la taula no contempla àrees que puguem avaluar, perquè el que volem detectar, el que avaluem millor en esta visita és l'otomuscular, l'activitat, els reflexes i la part sensorial i visual. Pel que fa a l'exploració física del nounat, s'ha de realitzar en un ambient que estigui tranquil i al mateix temps haurem de facilitar les preguntes i resoldre dubtes als pares. Aquesta part normalment la fa el pediatre. Primerament ens hem de fixar en la morfologia, no? Com veiem, el cap sempre és molt més gros que el cos, l'abdomen és abombat i gran i les extremitats solen ser més curtes respecte al cos.
L'actitud que tenim que valorar ha de ser de confort, on les extremitats se troben en flexió i hipertonia i els moviments han de ser espontanis, no estereotipats i que indiquen un adequat estat neurològic. Pel que fa a la pell ha de ser rosada, en alguns moments, en algunes vegades podem trobar una descamació fisiològica, acne neonatal o milium facial, i la pell marmorata, no? Que succeeix quan hi ha una inestabilitat vasomotora del recent nascut. Hem de valorar la icterícia, si hi ha taques de cafè amb llet, un hemangioma, taca mongòlica, negus. Tot això ho anem incorporant a la pantalla on tenim l'exploració del nounat, no? Pel que fa al cap, inspeccionarem la forma i la simetria, palparem les línies de sutura, la presència de crestes i revisar sobretot les fontaneles i valorarem la presència de plagiocefàlia, macrocefàlia o microcefàlia. També hem de mirar si hi ha alguna malformació d'ossos cranial del cap o si hi ha un cefalohematoma. Pel que fa a les orelles, valorarem la morfologia i la implantació d'estes i mirarem si hi ha fístules o apèndixs auriculars. Per la boca, valorarem l'aspecte i la simetria dels llavis, podem trobar en algun moment que hi hagi algun callo de succió al llavi superior i inspeccionarem sobretot la part interior per buscar que no hi hagi una fissura palatina i valorarem la presència i la posició del frenet lingual, superimportant per a l'hora de la lactància. I podem trobar en algunes ocasions també les perles d'Epstein. Per valorar els ulls analitzarem la mida i el rang de separació, si hi ha alguna possible deformitat palpebral i la presència de secrecions conjuntivals, no? Que això ens pot indicar una obstrucció del llagrimal. Se valorarà la motilitat ocular, sent la presència normal l'estrabisme i, per últim, valorarem el reflex pupil·lar roig. Això ens serveix, s'ha de fer en oftalmoscòpia directa per a poder descartar una leucocòria. Aixecarem una miqueta la barbeta i farem una bona exploració de la zona inferior del coll. Valorarem que els moviments que hi ha no estiguen limitats per una possible tortícolis o una fibromatosis coli. Pel que fa al tòrax, inspeccionarem per detectar alguna anomalia, si hi ha algun pectus excavatum, un pectus carinatum, una prominència de l'apèndix xifoide. En algun moment podem trobar alguna fractura de clavícula que es pugui produir al moment del part i sobretot palparem les mames. Les mames valorarem la mida, si hi ha infecció, si hi ha botó mamari, degut als estrògens materns, podria ser. I també pels estrògens materns podríem trobar en algun moment que va acompanyat d'alguna secreció blanca, que es diu la galactorrea del recient nascut. Pel que fa a l'abdomen, palparem per buscar una distensió excessiva i si trobem masses. També hem de valorar la presència d'alguna hèrnia inguinal o umbilical i valorarem el cordó umbilical. El cordó umbilical en teoria hauria d'haver caigut, però si encara el presenta, hauríem de valorar la presència de secreció o mala olor per si hi ha alguna omfalitis. Si ha caigut, tenim que valorar la presència de granulomes o restes sanguinolentes i hauríem d'ensenyar les cures a la família. S'inspeccionarà buscant alguna malformació i deformitat de les extremitats i articulacions inferiors. Algunes són transitòries per la posició intrauterina del nadó i algunes precisen alguna valoració per l'especialista. Una de les malformacions
dels membres inferiors més freqüents és la luxació congènita i la displàsia de maluc. La maniobra d'Ortolani i Barlow són les que s'utilitzen per poder valorar aquesta malformació. També ens podem trobar un astragal vertical i un peu equinovar. Aquestes sí que són urgències clíniques. Pel que fa a l'aparell genitourinari, els nens haurem de valorar la uretra i la localització del meat per si hi ha hipospàdies. Valorarem la presència dels testicles que estiguin dins de la bosseta escrotal per una possible criptorquídia i també valorarem la mida dels testicles i que no hi hagi torsions. També se pot presenciar hidrocele, però normalment durant el primer any de vida se sol resoldre. Pel que fa als genitals femenins, els llavis majors poden estar més edematosos i hi pot aparèixer un flux blanc o una pseudomenstruació, que això està provocat per les hormones maternes. I també ens podem trobar en una sinèquia de llavis menors. Valorarem tant en xiquets com en xiquetes la permeabilitat de l'anus. Pel que fa a la columna vertebral, haurem de comprovar l'alineació i la integritat d'esta per descartar una escoliosi i buscar signes de disrafismes espinals, així com una fosseta sacra, la presència de pèl, lipoma. S'hauria de fer, en cas de dubte, s'hauria de fer una eco de canal medular. Normalment, l'auscultació cardiopulmonar es fa abans de l'exploració física del neonat, que és quan el nadó està més tranquil, i se fa mitjançant un fonendo. Valorarem la qualitat i la intensitat del soroll, la presència d'arrítmies i la freqüència cardíaca. La freqüència cardíaca sabem que va entre 120 i 160 pulsacions per minut i si escoltem un buf s'haurà de valorar per descartar si hi ha alguna cardiopatia. Moltes vegades els bufs són transitoris. La freqüència respiratòria sol ser entre 40 i 60 respiracions per minut. Sí que hem de comentar als pares que les respiracions són irregulars amb petites pauses i seguides de respiracions més breus. Els ho hem de transmetre que és normal. I s'ha de fer una palpació de polsos centrals, tant braquial com femoral, per valorar la simetria i la intensitat. Farem una exploració neurològica a partir del to muscular i dels reflexes motors primitius. Quins reflexes podem trobar? El reflex de tracció, el reflex de Moro i el reflex de la marxa automàtica. Tenim que tindre presents que els reflexes arcaics són patològics si són asimètrics o hi ha una absència d'ells. També tenim el reflex de Gallen, el reflex de Babinski i el reflex de pressió palmar, el reflex de búsqueda i el reflex de succió. Pel que fa a la promoció de la salut, la infermera aquí té un paper molt important perquè la primera visita intentem establir una sèrie de recomanacions d'activitats per a promoure la salut. Parlarem sobre la lactància i la importància de donar la vitamina D durant el primer any de vida. Valorarem, si va en lactància materna, valorarem la presa, a poder ser, per veure si hi ha un bon agarre, una bona succió i deglució. Preguntarem també com són les tomes, si va en lactància artificial, mirarem com dona la presa del biberó, no? Intentarem que sigui el més incorporat possible, pel mètode d'Ocassin que es diu. Preguntarem com
preparen un biberó, perquè a vegades el que ha dit Sara, no? Ens emportem sorpreses. Com ho prepares? 3 casos de 30 en 60 d'aigua, a vegades te trobes alguna sorpresa. I mirarem també una miqueta com són les tomes, no? També parlarem una miqueta de la son, recomanarem mesures per a la prevenció del síndrome de mort súbita del lactant. Haurem de recomanar que dormigui en superfícies planes, fermes, en decúbit supí, que no hi ha res al voltant del nadó, evitant per evitar l'asfíxia, la posició que sigui correcta, que no hi hagi un sobreescalfament per excés de roba, no? I si fan collit, doncs donar una sèrie de recomanacions. Farem una prevenció de la plagiocefàlia, recomanarem i ensenyarem mesures posturals per evitar-la, canvis posturals del cap. Sí que de vegades ens trobem que algunes cultures els agrada tindre el cap pla, no? I aquí no podem fer gaire cosa, però hem d'intentar oferir una sèrie de recomanacions. Pel que fa a la higiene i el confort del nadó, parlarem també una mica de les deposicions quan són normals. Us ho direm que les deposicions poden ser en cada toma, que poden anar d'un groc mostassa fins a ser verdes. Donarem una mica de consells, no? I pel tema de les dutxes, dels sabons neutres, en cas de que hi hagi una dermatitis del bolquer, la utilització de tovalloletes que no sigui excessiva per evitar totes aquestes dermatitis. Donarem una mica de consells sobre higiene. També donem recomanacions sobre la prevenció d'accidents. Parlem una miqueta del que és el tema de seguretat als viatges en cotxe amb sistemes de seguretat homologats i que han de circular en contramarxa. I també parlem sobre les visites successives que aniran tenint a mesura que aniran passant els mesos, els 2 mesos, els 4 mesos, i parlarem una miqueta sobre el calendari vacunal, explicant les vacunes sistemàtiques i les que no estan subvencionades, no? Parlarem una miqueta de la vacuna del rotavirus i la de la meningitis tetravalent. I no res, fins aquí el que és la visita del nounat a pediatria. Moltes gràcies per tots i bona tarda.